Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de Telsafor i Ràdio Gandia Ser. Avui ens entrem en una qüestió que ja fa unes setmanes eh, tractàvem i sa obertura, la falta d'obertura, evidentment, del set centre de salut integral de Ros de Corella. Ja tenim una data, el senyor, el conseller Marciano Gómez del Partit Popular passava fa uns dies per així si per la nostra comarca i comentava ja que estava en disposició de dir una data per a aquesta obertura de les instal·lacions sanitàries. Parlem del mes de febrer. Per a tractar d'aquesta qüestió de nou i de qüestions sanitàries anem a tractar El, el tema, con siempre, en representantes de la corporación gandiana, en los partidos de la corporación gandiana, en este caso, inicié la presentación con siempre, el señor Manuel Millet, en este caso, representante de, de Vox, al Ayuntamiento de Gandía. Gracias, gracias. por estarnos al nosotros. Gracias a vosotros. También contéme la presencia, en este caso, de Guillermo Barber, representante del Partido Popular. Guillermo, Mol gracias. Muchas gracias por convidarme. Conté también la presencia de la rechidora de Sanidad, precisamente, y también eh, como representante del Partido Socialista, Liduina Gil. Liduina, gracias por estarnos al nosotros. Muchas gracias a vosotros. Y también, una vez más, la primera tiene el alcalde de l'Ajuntament de Gandia, Elisa Izquierdo, y representant en este cas de Més Gandia. Gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-me. En seran uns minutets a publicitat i tornem de seguida. Ja estem de tornada, de nou comentem aquesta qüestió introductoria. El conseller de Sanitat, Marciano Gómez, es passava fa uns dies per així si la comarca de Safor i comentava ja una data d'inici i esperem que sigui així l'obertura del Centre Sanitari de Roig de Correia, el centre integral. En qualsevol cas, és una qüestió important per a la ciutat, unes instal·lacions que ja estaven eh, realitzades i que no s'obrien. I anem a tractar aquesta qüestió posant damunt la taula precisament això, el, el Manuel, eh, parlem d'aquest retard Eh, pero Benigüe sigue, ¿no? La apertura del, del edificio en que, que sigan esos meses de retard Sí, eh, la verdad es que hay que felicitar, a, a, vamos a, a darles la enhorabuena a todos los pequeños comerciantes de la zona que han aguantado pues, eh, carros y carretas desde que desapareció el antiguo hospital y que bueno, esperamos que este centro, evidentemente, como yo creo que no va a ser de otra forma, sea un dinamizador económico aparte de dar el servicio de salud que evidentemente tiene que dar. Eh, también hay que felicitar al Gobierno valenciano de PP y Vox porque eh, la digamos eh, estaba, era un tema que estaba paralizado. Parece ser que el problema es que existía. Eh, digamos, eh, una, una, una cuestión pendiente con la empresa constructora, que en este caso la empresa, parece ser que habían una, unos incrementos de precios y demás. La cuestión es que el tema estaba atascado y ha sido el gobierno de Pepe y Vos el que lo ha. Eh, eh, por fin ha conseguido eh, des, desatascar la cuestión y conseguir que ya tengamos fecha de inauguración, con lo cual, bueno, insisto, hay que felicitar y dar la enhorabuena a ambos. ¿no? En cualquier caso, yo entiendo que la sanidad no consiste eh, tanto en inaugurar centros y ponerse, digamos, la medalla de que bueno, que es maravilloso este centro, como en dar un servicio y además que estamos hablando de salud. Eh, y hablando de salud, pues evidentemente eh, hay que referirse pues, a los recortes que han existido en este tema eh, por parte del Gobierno central, porque evidentemente la salud, a pesar de estar, eh, digamos, eh, los gobiernos autonómicos tienen sus competencias, pero al final todo depende del Ministerio de Sanidad. Español. Y en este caso se recortaron 11.000 millones que iban destinados a sanidad. Y eso ha impedido que, en definitiva, la sanidad tenga de todo el presupuesto que necesitaría para que el personal de la sanidad, tanto médicos como enfermeros, etcétera, etcétera, funcione de una forma adecuada. Eh, pensemos que los servicios de atención primaria están saturados, los médicos tienen que atender a cincuenta personas cuando en principio en una mañana solo pueden atender a 20, lo cual les hace ir totalmente acelerados. Además están muy mal pagados. Eh, dentro del ranking europeo somos el último país europeo en cuanto a a satisfacción de, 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 de sueldos a los a los médicos, es decir, no, no les pagamos absolutamente nada bien. Y esto supone, en definitiva, un maltrato tanto al, al sector médico, a la, a la gente que trabaja en el sector médico, como a la gente, porque la gente tiene que esperar eh, pues, a que le atiendan pues, un, un mes para el médico de cabecera, luego tres meses para el de especialista y luego hasta casi dos años para el, para una operación. ¿no? Eh, por otra parte, bueno, el, el dato yo creo que más importante es que eh, cuando Rajoy deja el gobierno habían eh, medio millón de personas aproximadamente en lista de espera para operarse y actualmente hay casi un millón de personas en lista de espera para operarse, con lo cual vamos de mal a peor. Y bueno, no, no entro en más para... Como <coughs> com resumen sí, inicial sí, sí. es, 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 es suficiente, evidentemente me se ese resumen y antes que también per parte de Mesgandía coinciden en esa buena noticia en que, que sigan que seguir <coughs> és una molt bona notícia, perquè nosaltres el que volem és que s'obriga el centre i que ja era hora que s'obrira. Eh, estàvem esperant-ho perquè els anuncis que es va quedar que s'inaugurava, podíem dir-ne, a l'agost, setembre de l'any passat, i estem ja parlant de febrer, però bueno, nosaltres acollim l'anunci amb molta alegria, estem parlant de 15 dies en veritat, i la, la data està molt pròxima, per tant ho veurem. La veritat és que este projecte, en el qual s'han invertit a prop de 20 milions d'euros, és un dels grans projectes que el govern del Botànic, dins de la seva àrea també de salut, havia proposat. I jo crec que també és un projecte que des del govern de la ciutat de Gandia eh, s'havia aportat, s'havia defensat, i en aquest cas la va acompanyar Lídia Vinagli com a regidora de, de, de Salut, de Sanitat, tant en l'anterior legislatura, jo crec que l'interès i, i bueno, ha estat, jo crec que dia a dia i ells setmana a setmana damunt d'aquest projecte perquè era una cosa que estàvem molt, molt interessats. El projecte al final el que alberga són com tres grans edificis, és evident que ara ja, ja es veu, eh, un que albergarà el Centre de Salut Pública de Gandia, que segons anuncia el conseller serà el primer servei sí, que es traslladarà, que és el que està en aquest cas en educar-les de Borja, eh, les oficines que n'hi ha, doncs, es traslladarà. És que, perquè entenga la gent un poc, és la part administrativa no? Mm, d'aquest servei. Després està l'altre espai, que és el que està dedicat a l'àrea de rehabilitació i salut mental, eh a nivell ambulatori, que se suposa que serà la segona part que que s'obrirà segons l'anunci i l'últim en este class seria també el propi centre sanitari. A més sabeu que compta amb 150 places de pàrquing, l'edifici, l'edifici anem ell també de lo que és qualitat eh, arquitectònica i constructiva està molt avançats, han utilitzat materials vinculats als principis de sostenibilitat i jo vaig poder anar a la visita interior el primer dia que es va fer i la veritat, jo crec que la gent se sorprendrà perquè per fora sembla una cosa però per dins encara és més i més bonic. Té molta llum, espais verds interiors, un sostre verd, està vinculat ja a les energies renovables i després el que més ens preocupava, sobretot ja en els últims mesos també al govern, era el fet de l'abandonament de la plaça exterior perquè havíem demanat, i en moltíssimes ocasions, per favor, que com a mínim es recepcionara una part del projecte que fora la plaça exterior, perquè molta gent aquest dia, i avui crec que és un bon dia per aprofitar, per tornar a explicar, eh, tenia la sensació que el govern no estàvem mantenint el que era la plaça, damunt una cosa que... perquè el Regi Corella és un barri que no, te, no ha tingut mai aquest concepte més de poble que tenen altres barris amb una plaça central. Sí que té el parc de Sant Pere, té el parc del País Valencià i altres parcs, però aquesta mena de plaça jo crec que el centre de salut s'havia guanyat i s'otorgava un poc ahir a l'eix del passeig i ja estàvem veient que arbres estaven morint-se i tal, i clar, no hi havia manera, la gent ha d'entendre que era un projecte que la Generalitat no l'obria i l'Ajuntament no podíem entrar. Per tant, jo crec que tot això li va dotar al barri, en aquest cas, d'una pues, una infraestructura molt, molt important. El barri dels Reis de Corella, jo crec que ja fa setmanes i que el govern estem dient és un barri de moda, amb l'obertura del parc al final del passeig, amb la Escape. zona de l'skate, la zona de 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 gimnàstica per a persones majors, el parc infantil, el projecte de la de la residència per a persones majors, ara l'obertura del centre sociosanitari i eh, esperem que aquest projecte de l'FP, del Centre Integral de Formació Professional, que estem un poc ahir pues, amb aquest eixe... AI, ah, perquè l'altre <laughs> dia parlàvem també amb, amb, els companys del Partit Popular, que veiem que dins d'aquest panorama de l'edificant de la Generalitat sembla ser que està un poc en perill i jo crec que acabaria de dotar a un barri que, vamos, jo crec que en aquest moment seria pues, un dels grans barris de la ciutat de Gandia. Eh, Guillermo, parlem eh, d'aquestes declaracions del senyor Marciano Gómez, que no només anunciava aquesta qüestió, sinó també justificava el, el retard, comentava eh, caos eh, en infraestructures, administrativa, eh, relacionada amb aquest govern precisament que, que estem diguem, del, del botànic, no sé si és justificació suficient o què, però en qualsevol cas estem parlant d'un retard que ha estat patint la, la ciutadania fins ara. Sí, efectivament, de tot el món és sabut que n'hi ha hagut. Va n'hi haure un problema entre l'empresa constructora i l'administració, entonces eh, governada per el Botànic. Però jo, si me permets, a lo millor en esta primera intervenció sí que m'agradaria fer menció i en, i en el sentit de, de lo que s'ha parlat els meus companys de, de tertúlia, de debat, eh, la satisfacció no? mostrar la satisfacció perquè eh, va vindre el conseller la setmana passada i no només va fer l'anunci de l'apertura del centre eh, de sociosanitari de Ros de Corella, sinó és que, a més, va donar quatre, nove, quatre, bones notícies per a la ciutat. Que és... Després de va desglossar-les, però no? eh, pot avançar-les. Sí, sí, no? que és, per exemple, l'accelerador lineal, és a dir, el, el tema de radioteràpia que se posarà en marxa eh, abans d'estiu. Ahir jo m'agradaria fer un, un, un apartat i fer una especial menció als de, als de Alma d'Acero i a totes les associacions i col·lectius que se van, eh, que, que, que se van preocupar en la persona de Andrés Puig i va en replegar més de 2000 firmes per a que per a sol·licitar a la a la conselleria que això fos una realitat. També el el conseller va anunciar eh, la construcció del dècim quiròfano de l'hospital i també eh, pues bueno, que la Generalitat com el Gandia li havia cedit un un local, pues que eh, anar a fer un un hospital infantojuvenil i un hospital eh, per a adults per a malalts mentals. Però tant, jo crec que són som molt bones notícies i resumeix, en, en el que vaig a dir, resumeix una miqueta eh, la política d'aquestos 5-6 mesos que porta el govern del Partit Popular i de Vox en la Generalitat, que és hechos i no palabras, no? Perquè sí que és cert que, bueno, en fin, podem debatre molt en torno a la plaça, eh, que s'havien demanat una sèrie de millores que no estaven contemplades en el, en el projecte inicial, Eh, podem parlar de moltes qüestions, però jo crec que jo almenys en aquesta primera intervenció no vaig no va no a utilizar el tema de salud el tema sanitario en un arma arrojadiza sí dirles cosas porque eh, como a responsables de las administraciones se te que decirles cosas se te tiene que informar a, a la gente pero yo desde luego no entraría a hacer un, un debate ni litu más no porque desde luego eh, ni a una historia que está ahí el ciudadano eh, pogut viure i comprovar. I patir. I, i patir, <laughs> per supost, i patir. Entonces jo quasi que me quedé en, en, en la satisfacció de que, de que el conseller vinguera la setmana passada i aquests quatre anuncis eh, tan importants per a la nostra ciutat es diguera i que es com, van a convertir-se en una realitat en curt plaç. Encara que no és un tema que centra el, el debat, uh -huh, però uh -huh. donat que eh, Alice ho ha comentat, uh -huh. i és un tema que preocupa, el, la qüestió del centre de FP, Uh -huh. Què és el que està passant? Per què la Generalitat, de moment, el, no sé si la deixa guardat en un calaix, però què és el que està passant? A veure, anem a veure. És evident que n'hi ha hagut un canvi de govern i un canvi d'estructures. És a dir, eh, per lo que l'altre dia vam tindre una reunió, tots els portaveus en l'alcalde, i el que se mos va traslladar és que en les pròximes setmanes eh, té una reunió amb els directors generals. Ahir, eh, jo el que sí que he de manifestar com a portaveu del PP és que anem tots de la mà. Eh, tots volem... O sea que reivindica, el grup clar, municipal efecti reivindica Efectivament, ja, ja ho vam dir en el Consell Econòmic i Social, eh, davant dels, eh, del govern, davant dels, grups, dels altres grups municipals, davant de, dels empresaris i dels sindicats, que el Partit Popular estava així per ajudar, perquè és un tema que interessa molt a Gandia. Nosaltres, des del grup, eh, estem fent gestions per a apoyar no a l'alcalde ni a Compromís, si sí a la ciutat de Gandia, perquè és un tema de ciutat i pensem i ho volem, i anem a fer tots els esforços, esforços que siguin possibles i utilitzar tots els recursos que tinguem com a Partit Popular i coneguts per a tractar d'agilitzar. Això és un tema de, de ciutat sobre el que jo crec que no cap debat. Ara sí, ara bé, eh, la Conselleria d'Educació, no, no en el PP, no ara que governen el PP i Vox, sinó en, en tots els canvis de govern, n'hi ha moltes conselleries que per el volum són molt sensibles i té que n'hi haurà un període d'adaptació, com és benestar social, com és sanitat i com és educació. No? Però jo crec que, insistir, si jo me quedo en el missatge que és el que vull llançar, que ahir tots anem de la mà, que anem a utilitzar tots els recursos que tinguem a la nostra mà per a que aquesta legislatura lo més aviat possible eh, se pugui fer aquest centre. Esperem que aquesta qüestió es conduís evidentment. Eh, si algú entén que en aquesta taula està especialment satisfeta per aquest anunci del conseller Marciano Gómez, entenc perquè ha tocat a totes les portes de conselleria és l'Iduvina Gil. Són molts viatges que ha realitzat a València insistint en aquesta obertura que no, no arribava. Eh, una bona notícia, en definitiva, l'Iduvina Gil. Efectivament, estem molt contents per aquesta notícia. Contents per una part, també molt contents per el barri Roig de Corella, que jo soc veïna del barri i és el dia a dia que tots els veïns se'n preguntaven, però també per una altra part una miqueta nervioseta hasta que no ho vega. Per què? Perquè és el tercer anunci que hem tingut, ens van dir el mes de novembre, ens van dir el mes de gener, i ara ens han dit el mes de febrer, però una compareixència que fa el conseller en una visita a l'hospital, però en el qual en aquest moment encara no s'ha ficat en moviment res. Què vol dir? Quan uno va fer, en aquest cas, com passa, un, un, trasllat ja de personal i de eh, mobiliari i ja està, perquè estem parlant que el primer edifici que sempre hem parlat era que demandaven sempre obrir la plaça, que el manteniment mos toca a l'Ajuntament de Gandia, que aquests mesos hem estat enviant-li a la conselleria fotos i informació per part d'informes de medi ambient de com estava d'abandonat i entonces ho arreglaven. Vale, però també, pues que no teníem notificació de quan, quan s'obria i per això la línia hem estat treballant. I ara passa lo mateix, lo que és a l'o pública que el públic, aquest primer eh, grup que s'etassignarà, encara no tenim notificació. A continuació, com va dirai molt bé, va salut Mental, ahí van especialitats i després el són el trasllat de les cartilles, tan necessari perquè sabeu que tenim el centre de Beniopa saturat. Jo estic molt contenta, però també no vull deixar de dir-li al senyor Guillem Ubaret, per favor, no se fiqui una medalla, una medalla d'un projecte del botànic, de tres projectes del botànic, s'ha deixat vostè d'uno, que és mentre que sabeu que necessitem i se centre, a part de l'Hospital Infató Juvenil, el centre en Sant Jojo, que està per a diversitat funcional, que està previst i que nadie dice nada també. O sigui sea, que teníem tres projectes, que era este centre de salut, tenim el que, és, que seria l'Hospital Infantil Juvenil si és de, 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 de funcional en Sancho Llop. Projectes que tant Sancho Llop té els terrenys, la, la Diputació tenia que ficar 4 milions i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques eh, Inclusives ficava el personal i el mobiliari. El que seria l'Hospital Infantil Juvenil està també a l'espera, tenen el local, en la carrer Llutgent, en un espai de 773 metres quadrats, però també a l'espera de que indicien també les obres. Per tant, això manera que estava dient el senyor Millet, que bueno, que aquesta diferència i pèrdua, en aquest cas, d'infraestructures sanitàries, no són reals. Se'n diuen que des del temps del botànic s'han augmentat 17.000 places de metges, s'han invertit 438 milions d'euros en hospitals i centres de salut i avui disposem eh, d'una sanitat pública sense exclusions. Totes les persones són beneficiàries. S'ha llevat el copagament, s'ha beneficiat en aquest cas totes les persones en la vacuna de l'hepatitis. I en aquest moment mateix jo crec que tot això que ha fet el botànic ha fet que l'atenció primària avui en dia siga igual que la salut. Sempre estem, sempre diem que faltava una miqueta més, però estem en millor situació que es va replegar quan tenia el Partit Popular que estava governant i les mostres són les infraestructures. Per tant, nosaltres, que, jo vull reivindicar el treball que ha hagut ahir del botànic, d'un centre que està fet, i després el tema de la, lo que seria l'accelerador lineal. Vostè pensa que per unes firmes una conselleria fica un accelerador lineal? Això van ser cinc acceleradors lineals d'un projecte europeu de l'INVEAT, que quan van vindre, com havia tant per part de l'Ajuntament de Gandia com per part després també de la reivindicació de les signatures, i un d'aixòs va anar ahir. I això adequació, i això de està complet contemplat ahir, així com també està eh, contemplada el que seria una nova zona d'exploració de tots els serveis que porta el que seria eh, la celebrada lineal. Jo espero espero que complisquen. Ara estan fent-se les proves, perquè es va deixar a Xina l'anterior eh, govern, ara estan fent-se les proves i que se puga obrir en temps i forma. Però el més important de, de tot és eh, de dir, eh, vostè ens ha dit el mes de febrer, bé, bueno, han dit quin dia del mes de febrer. Jo, que el vigile tots els dies del centre, com vos, vosaltres ho diu, hem demanat a veure a la secretària. Un dia més sí, sí, doncs pues, per la nit hi havia llums. O sigui, sea, hi hem enviat els grups, eh, per la nit hi ha llum. O s'han sigui, ficat els lletreros rotxets, o sigui, que tot això, o sigui, que és la vigilància contínua i que nosaltres com a Ajuntament el que anem a fer, el que estem disposats a fer és ajudar a que això s'obrigui el més ràpid possible. Nosaltres no vam ficar cap pega. Jo vull, eh, me va sentar un poquet malament evitar les declaracions del conseller de dir que les infractúries eh, que era un dels espais, un dels exponents del caos. Home, per favor, caos? Un centre acabat, com ha dit... Eh, eh, en este que la meva companya, quasi 20 milions, 15,3 milions i 1.300.000 en mobiliari, caos per fora. Ara es, queda la seva assignatura. Dotaran vostès les 41 persones que estaven per aquí entrar en noves? Tema noves, que, noves, en què de en aquesta paraula, noves, noves, no estem parlant de trasllat de, de no, de, personal. Ampliació, de plantilla de personal. Després, el mateix Partit Popular havia, eh, estava criticat sempre que l'hospital eh, nou té una carència en urgències, en la UCI i en paritoris. Nosaltres havíem cedit passat, el terreny per a l'ampliació de l'Hospital Nou. I és la signatura de vostès Sara, senyor Vox i senyor Partit Popular. I hospital, i ampliació tan necessària ja de l'hospital comarcal, seran capaços vostès en 4 o 8 anys, no sabem quant de temps governaran, de fer infraestructura com les infraestructures que ha fet, en aquest cas, el botànic en salut en, esta, en la comunitat valenciana. Jo crec que n'hi ha una gran diferència. El que no podem tirar per terra és la faena d'unes persones i d'un treball que s'ha fet ben fet. Quan va vindre en abril, si recordeu, l'anterior conseller i vosaltres mitjans de comunicació vau estar ahir, el centre estava acabat. O sigui, sea, si vam passejar tots per dintre, el centre estava acabat faltava la inclusió del mobiliari, que estava a la partida, un millor, de per adjudicar ho el mobiliari està, salut pública està des del mes de maig preparada, empaquetada, en el mobiliari preparat per a traslladar-se, la casa del pacient que s'obrirà ahir és una altra de les reivindicacions dels treballs, espero que s'obriga, un treball conjunt de salut pública en l'Ajuntament de Gandia i que s'obriga, I, i que aquests projectes que estaven que vagin endavant, i sobretot esperem ja la doncs, distribució necessària de les cartilles de les persones del barri perquè Beniopa realment està saturat i necessita això. Per tant, jo el que ja llanci és que jo crec que el Botànic ha fet en gestió sanitària una bona gestió i que jo crec que queda molt llest. Això no ho reconeixeu? Aquest centre està ahí, perquè quan nosaltres vam entrar al govern, i Alicia ho sap, estava un centre que no tenia llicència, que no havia ningú futur per a aquest espai, i que nosaltres, gràcies a la visita de Puig, i demanar-li les necessitats que tenia la ciutat de Gandia, este, este centre que avui en dia està i que inaugura, bueno, pues circumstàncies de la vida. Bueno, nosaltres també, jo també quan vaig governar i vaig perdre, pues, no vaig poder gravar el camp de pudor de Corella. Mentre, bueno, pues és lo normal en política, no passa res. Això no em dol. Sí que em dolen les declaracions que no són justes per a una bona gestió sanitària, per lo menos en la ciutat de Gandia. Estem comentant tot, Liduvina, eh, el meló la senyora Izquierdo al respecte, dice, encara que no és el tema que d'avui, però és important per a, sobretot, el districte de Roses de Corella, eh, parlem de d'aquesta de qüestió del centre, bueno, el districte de Roses de Corella i també la ciutat, sí, sí. evidentment, aquest centre de FP de, de, que es pretén ubicar també al final del, del passeig, i això, eh, que no se sap exactament què va passar en la Generalitat i aquesta qüestió, Mm, hi ha preocupació en el govern? Hi ha preocupació i sobretot perquè no me vale el que diu el senyor Barber, els ajustes els ajustes, no, no, Bueno, vostè se creu la forma, formació professional o no se la creu? I nosaltres jo dic, jo sigo molt respetuosa en els centres de salut en tots els projectes que es van quedar per una situació, metes que estan per acabament, perquè hem dit, hem de donar un temps a, a, a les persones que gestionen els polítics per a que revissin i per a que miren, però estem parlant d'una, en este cas, d'una necessitat per a tota la comarca, per a tot l'empresariat de la comarca, d'uns cicles que van a donar resposta a les necessitats de les empreses de la nostra comarca i d'altres comarques al voltant. Un centre que al final també, de una manera, el que nosaltres treballem és per arrodonir, per tancar els mapes, en aquest cas el mapa escolar de la ciutat de Gandia, que en els instituts que té, en aquest institut de formació professional lligat a les empreses, va donar resposta a necessitats avui en dia. No solament també de les empreses, sinó de tots els joves de la nostra ciutat i de la comarca i d'altres comarques que poden vindre ací. És és una infraestructura bàsica que tenim, que té els terrenos ficats. El que hem de fer és fer aquesta aposta si fem una aposta per l'educació. Ara, si anem a fer una aposta com està fent-se per la privatització, dotant i subvencionant a col·legis concertats perquè a que donen classes d'anglès, que les poden concertar, però bueno, concerti ho a tot el món, ¿vale? però no solament per concertar. Si vostè deriva diners a la concertada, però deixa de nou, abandona la pública, que és el model del Partit Popular, doncs pues no ens no trobaran. Ara, si estan en la fórmula de treballar, de fer les gestions possibles perquè això vagi endavant, es trobaran al seu costat. Però si no, es trobaran en contra, igual que en aquests projectes de sanitat. Esperem que tant això com el que seria l'hospital infantil juvenil, com el que seria, en aquest cas, el centre de diversitat, com seria l'ampliació d'aquest hospital tan necessari perquè estan ahí els recursos dels terrenos i que es pode fer, i la mateixa línia en educació ens passarà el mateix. Estarem ahí a la lluita d'un centre integral de l'FP que està eh, consensuat en tots els sectors, sobretot el sector econòmic, <fixi> el sector eh, empresarial i sobretot el sector educatiu que veu com una gran oferta, a més una oferta que ens diferència de les altres ofertes, perquè és un centre que transforma els seus cursos, la seva, dependent de la necessitat empresarial o, de, en aquest cas, de la comarca. Per tant, no podem perdre aquesta infraestructura i ahí ens trobaran per ajudar-la. Manuel, reconduint un poc de nou el debat al, al tema que, en que ens centrava, que era la, la qüestió sanitària, eh, parlem precisament d'una qüestió que ha abordat la senyora Gil, i ser personal, que és necessari, no només tenim el, el contenidor, necessitem també personal que dote el, el servei. Eh, serà possible, eh, donada la situació que n'hi ha de dificultat no?, per a eh, trobar metges, trobar infermeres eh, capacitades, eh, poder dotar d'aquest personal el, a un centre com és nou, 40 i pico persones, que no és poc. Eh, claro, eh, es que el problema es que no estamos dotando a la sanidad de todo el dinero que necesita, y evidentemente sin dinero no se puede funcionar. Si no tenemos suficiente personal médico, ocurre lo que está ocurriendo. Es decir, vuelvo a insistir en los datos: eh, 500.000 500 personas esperando ser operadas eh, cuando dejó Rajoy el poder, y actualmente hay casi un millón de personas. Y además, eh, los 11.000 millones que en el año 21 se suprimieron de sanidad. Claro, eh, estamos hablando de un partido que presume de progresista y sin embargo eh, vive en la incoherencia. Bueno, eh, ...por hacer una referencia a la política actual ⁇ eh, siempre ha acusado a Vox el, el PSOE de ser un partido xenófobo y ahora está a punto de ceder a Junts la posibilidad de expulsar a inmigrantes del territorio catalán ¿no? eh, luego decía que la amnistía era inconstitucional y ahora dice que es <laughs> constitucional es decir, vivimos en el terreno de la incoherencia y además se están generando ciudadanos de primera ciudadanos de segunda porque eh, hay gente que puede salir de prisión y no pagar sus deudas y hay gente que está en prisión y encima tiene que pagar las deudas con lo cual evidentemente hay una incoherencia eh, tan es así que en el sector eh, eh, sanitario existe una asociación de defensor del paciente que incluso eh, denuncia... La eh, situación de que cuando se, se llega a urgencia se produce un triaje. Esto se producía en la época del COVID, pero se sigue produciendo. Es decir, cuando las personas son muy mayores, eh, pasan de 80 años, tienen enfermedades complicadas, los tratamientos son costosos, etcétera, etcétera, pues muchas veces no se les da la atención que deberían de dárseles, ¿no? Porque consideran que, bueno, que es una persona ya, eh, digamos, eh, eh, agotada, acabada o como lo queramos llamar, ¿no? Lo cual es una barbaridad. O sea, hay una incluso denegación, se denuncia que existe una denegación del deber de asistencia eh, de, de esas personas de más de 80 años, con lo cual el ciudadano llega a una situación en la que, bueno, pues está pagando o la mitad de sus ingresos van destinados a impuestos, estamos hablando de un 50% entre IRPF, luego el impuesto que pagas cuando simplemente pones gasolina, o el impuesto que pagas cuando enciendes la luz, todo esto, un 50% de, de impuestos, unos impuestos evidentemente confiscatorios, y sin embargo, ¿qué tenemos a cambio? Tenemos a cambio... Una sanidad que fi finalmente no funciona y eso lo tienen que decir los ciudadanos, si funciona o no funciona. Si estas listas de espera son aceptables o no lo son, yo entiendo que no lo son. Yo entiendo que no estamos haciendo lo que deberíamos en sanidad para que la gente esté satisfecha con el funcionamiento de la sanidad. Eh, tenemos una educación que no se recibe porque eh, hay una situación en que bueno, casi se da el aprobado general a los alumnos porque es más complicado suspender que aprobar los transportes públicos vemos como en gandía no existe finalmente casi un transporte público no nos lo podemos permitir el tren por ejemplo de cercanías a valencia es un absoluto desastre y todo ello en una situación en que ha habido un récord de recaudación de impuestos porque estamos hablando de 23 mil millones que se han recaudado más este año y sin embargo no se han destinado a lo que entendemos que se tenían que destinar con lo cual eh, la gente considera que existe eh, pues una como he dicho antes, una incoherencia respecto del gobierno actual que, en definitiva, no está atendiendo debidamente sus necesidades. Y además, en una situación en la que tenemos el pequeño comercio compitiendo con las grandes superficies y sufriendo. Tenemos a la industria desapareciendo por la competencia de países terceros. Lo mismo el sector primario. O sea, una situación cada vez más difícil. En Gandía estamos pagando un 60% más de impuestos que en Madrid. Y, sin embargo, eso no se nota. O sea, esa es la situación. Mm, Alicia Palema. perquè ja tenim aquesta bona notícia del, del centre de Roses de Corella, però ja ho ha avançat ja també la, la senyora Gil. I aquesta ampliació de l'hospital també s'ha quedat de moment parada. Eh, L'altra la, altra qüestió del centre de diversitat eh, funcional, també en Sancho Llop, també està parada també preocupació al respecte, perquè ja tenim una... Gandia vol ser una ciutat sanitària i ser clàster sociosanitari en Ros de Corella, però necessita, evidentment, infraestructures, necessita dotar-la de personal. Alicia. Mira, esta, esta intervenció que acaba de fer Voxa és l'exemple claríssim de que quan no saben què contestar, ni tenen informació ni tenen coneixement, fan un putxero temàtic. Llegaran a una cassola i va abocant-li allí. Junts, eh, no sé què, l'alquiler, el tren, el tal... La pregunta era molt clara. I a més, vostè està liant a la gent eh, la competència sanitària i la competència en educació estan transferides a les comunitats autònomes. I en la comunitat autònoma valenciana governa el Partit Popular i Vox. Si vostè diu que no s'està fent ben sanitat, vostè està fent-ho mal. Si vostè diu que s'està fent mal perquè no se pot dotar, és que està fent-ho mal vostè. I si vostè diu que s'ha de fer millor, és que és vostè qui ho ha de fer millor. I està donant unes xifres quan Rajoy no sé què... Perquè les competències en salut i les competències en educació estan transferides a les comunitats autònomes. I això és molt fàcil. Resulta que ens diuen que no ens pengem cap medalla. Jo no he fet cap intervenció en la que m'haig de penjar cap medalla. A més, he començat dient que ja era hora i que era bo per a la ciutat i que m'alegrava, però les coses són com són. És que resulta que el PP i el Vox eh, jueu a una perversió temàtica molt, molt interessant. Si el govern de Gandia fa alguna cosa bé en aquest moment, no l'ha fet el govern de Gandia, la fa el govern autonòmic. Però si es fa alguna cosa mal, l'ha fet el govern autonòmic anterior. Hòstia, al final no fem mai res bé amb Tot ho fem mal, saps? O per, o, o per omissió o per acció. Aleshores, siguem un poquets més clars. Les competències transferides en matèria autonòmica. Per tant, si vostè considera que fa falta personal, que era la pregunta era molt fàcil, si van adotar vostès dels 41 professionals que li fan falta, ni ha contestat. Tenen vostès planificat en el mapa sanitari, efectivament, l'ampliació del centre hospitalari en la zona de Sant Xelló, que l'Ajuntament de Gandia ha cedit els terrenys a la Generalitat Valenciana per a que ho pugui fer? no contesten. Parla vostè de fets i no de paraules. Clar que n'hi ha fets. En set mesos que governa el Partit Popular i Vox s'ha disparat la llista d'espera en I el pla convivint està penjant d'un fil. N'hi ha pràcticament 200 infraestructures públiques de serveis socials que ja ha dit este govern autonòmic que no van a fer-se. En gener del 23, la llista la conformaven 12.000 persones. Era una xifra més o menys estable que s'arrastrava els últims anys. En aquest moment estem en 18.000 persones. Aleshores, ja que parlen vostès d'herències adquirides, per favor, eh, ja són sis mesos, jo crec que un any de govern, jo sempre ho he i també ho pense. Les conselleries, canvien les persones, els projectes i tal. Però és que PP i Vox ha arribat i el que ha fet ha sigut passar allí la corbella, en el pla edificant paralitzar-lo pràcticament tot, el pla convivint paralitzar-lo pràcticament tot, el pla de la dependència ja esteu veient que augmenta pràcticament 6.000 persones pràcticament en els 6 mesos. I després venen així a confundir a l'opinió pública que si el govern de Pedro Sánchez, que si ara Junts A veure, per favor, així estem parlant d'una cosa molt senzilla i una altra cosa que també ens preocupa, que també és una pregunta que jo vull llançar i l'hem tinguda moltes vegades. Què passa amb el consultori mèdic de Beniopa, no el centre social? Si sinó no el metge de poble, el metge de poble de Beniopa que l'hem re reivindicat sempre, amb el fet de l'obertura del centre sanitari del Reis no sé. de Corella, què va passar amb totes aquestes persones també molt majors, que per problemes de mobilitat els va molt bé, i que Beniova sempre s'ha reclamat històricament que tingui el dispensari mèdic per la condició de poble històrica que ha tingut sempre. Al final són preguntes Eh, jo crec que molt senzilles i al final jo crec que respondre d'aixa manera com de barrejar tot i traure 50 temes que no són els que estem parlant, al final el que busques és que és no respondre. I eh, quan uno respon és per dues coses, o perquè no té idea o perquè sí que sap la resposta i no la vol dir. I és això realment el que ens preocupa. Perquè mira, el de no tindre ni idea, no patiu que este govern ja es ficarà en contacte efectivament amb els directors generals d'educació de, corresponents i d'infraestructures, amb els directors generals i secretaris autonòmics de sanitat, això ja ho farem nosaltres. A mi el que em preocupa és que sàpiguen la resposta i no la vulguin dir. Que la resposta que siga que efectivament no va fer-se l'FP, que efectivament va llevar-se el dispensari de Beniapa i que efectivament no van a fer l'ampliació del centre. Això és el que em preocupa quan no responen, quan comencen a barrejar coses, ara que si sí el tren. Tu creus que estem parlant de l'hospital i així mar el tren? Per cert, un tema importantíssim, que dona per pa parlar molts programes, però que no és el tema d'ara. El que fa és que desviem sempre l'atenció sobre les temàtiques que parlem. Guillermo no desviem l'atenció, centrem-nos i entenc que mereix una resposta per, per les, les per, moltíssimes qüestions que també ha obert de nou per, supo, per suposar que sí, perquè des de logo Alicia ha utilitzat l'argument que anava a utilitzar jo perquè és aixina, és a dir eh, hem escoltat a la senyora Gil, inclús a la senyora Alicia Izquierdo eh, totes les bondats són gràcies al botànic i totes les maldats a un, a un, a un equip de govern això no digui, ja. un, segon, jo no ho dic, ja, no, jo no he interrompit no, a ningú no, no has, has interrompit, no, però jo no he dit això i tu estàs dient que jo he dit això i no, no jo, jo anava a dir, si me deixes argumentar entonces, eh, la senyora Gil també en la seva intervenció ho ha fet, o sigui, sea, tota la culpa ara és del Partit Popular i de Vox que porten eh, 5 cinc mesos en el govern. A veure, n'hi ha diverses coses eh, clares. La, eh, la senyora Alicia Izquierdo ara demana en resposta a lo que el botànic no ha donat resposta en 8 anys. Botànic I el, nou sí. govern, I el nou govern porta cinc o sis mesos en, en el, dirigint la Generalitat. El, perso el personal és del gènere tonto pensar que no se va a dotar de personal. Com té que vindre un conseller a Gandia a dir que, va que, dir que en febrer va anunciar-se, eh, perdona, que en febrer va obrir-se un nou centre sociosanitari i no dotar-ho de personal. Entonces, que la gent que ha d'anar allà a, a, a mirar les parets, és del gènere tonto pensar que no se dotarà, a no ser que se tinga una intencionalitat política de desgast. Això per una part. En segon lloc, el, el centre auxiliar tant de Beniapa com de Benipescar. Jo vull recordar que l'anterior direcció del botànic va sol·licitar el canvi de mapa sanitari en el qual ja estava previst que se tancara, que se tancara, el centre auxiliar de Beniapa el que van les persones en, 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 en mobilitat reduïda i el de venir a pescar. El anterior, en el botànic. Això està paralitzat, de moment. Està paralitzat, perquè s'entén que en el nou centre... I, i, i la gent, jo convide a la gent, ara que estan escoltant-nos, que facin una visita al centre auxiliar de Beniopa, on no hi ha ventilació, on les persones en mobilitat reduïda tenen que pujar unes escales que no poden, i d'això està traient pit el govern? Ara que, efectivament, i ho ha dit la senyora Alicia, i jo he començat la meva intervenció a Xina. És, és una realitat. El govern del, del Botànic va tombar el vell hospital, ha dotat les partides i va construir el centre sanitari de Roig de Corella. Però no l'ha acabat. Això també és una realitat. No l'ha acabat. Ni acaba la plaça. Sí que van obrir i van llevar les pantalles per a que, per a, en, en període electoral, Pero no lo vayan a acabar. Bueno, es una realidad. Ahora va a acabarse en un en un gobierno del Partido Popular. Eh, yo le digo una cosa. Eh, varias cuestiones que tenía ahí anotadas. Eh, la señora Gil ha dit que es el tercer anuncio de apertura, de apertura del eh, centro sanitario Ros de Corella Per par de la Consejería es el primer. Es dos anteriores. esa fue la señora Gil? En y contactes. Señora, per, eh, eh, perdón. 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 De <laughs> el conseller i la conselleria, el primer anunci que ha fet, el primer, ha sigut este. Sí. Els anteriors s'han fet, ho dic per lo de la medalleta, mm -hmm. perquè després acusem molt de tratar de, volar, de, de, de posar-nos medalles a, a, la, a, a la resta. El clúster sanitari de Sancho Llop, l'altre dia, i Alicia podrà, i si no, que me rectifique, perquè pot ser que jo estigui enganyat, eh, l'altre dia, en la reunió de portavoces de l'alcalde, el regidor d'Hisenda, que estava present, va dir que aquests 4 milions d'euros que venen de la Diputació, no de la Generalitat, ja estan ingressats en el compte de, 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 de l'Ajuntament de Gandia. Per tant, ara ha de ser l'Ajuntament qui vagi a, eh, obrir el període de contractació. Bueno, ja, però els no, diners, diners, no diners ja els ha pagat la Diputació i ja els tenim en Gandia. Vale, això ho vam parlar l'altre dia en total eh, eh, tranquil·litat. Per tant, Yo creo que vos te ahí está una miqueta errada. Eh, en, eh, en otro sentido, vos te digo, no es que el PP se quiere poner la medalla. Mire, yo le digo muy claro. Si vosotros vos quieres la medalla, a ver, en fet un hospital de Chromics, que era lo que volíem en que era lo que, te que, te era te lo que volíem todos. en en primer lugar. Que era lo que va a prometer ahí Chimo Puig, Diana Morán. Váyame a probar TOCHES, GRUS, politics motions. per a que se fera un hospital de crònic i després de 8 anys de, de botànic no, no hi ha crònicos. Si nosaltres quisiérem posar-nos una medalla, haurem planificat allí baix, en un barri on hi ha un dèficit de pàrquing increïble, haurem planificat un pàrquing que jo en una junta de districte... Hi ha 150 places de pàrquing. Per, per als usuaris. Més pàrquing. Més pàrquing. Vull dir jo... Jo crec que Eh, eh, lo de la medalla és un tema que el PSOE i Compromís porten molt malament perquè jo no ja dic la medalla sinó la utilització i en la seva intervenció la senyora Gil ho ha dit en període preelectoral va vindre el conseller se va fer una visita d'obra en, en, en plena campanya se van llevar les pancartes per a que visualment se veguera la plaça i ho vam denunciar nosaltres, és més Ximo Puig va demanar fer un acte de campanya en la plaça, que no se va fer perquè va ploure, perquè jo li dic, el Partit Popular va denunciar davant de la Junta Electoral que no podia fer un acte electoral ni electoralista en un puesto que no estava ni siquiera ni inaugurat. I anaven a fer-lo. Per lo tant, no me parle de medalles, això no és, això sinó no parlem d'utilització. No I torne al, a l'inici. Eh, jo crec que hem d'estar que satisfets i, i, lo, i lo que me diu de... de i, i ja per últim, eh, volia dir-li dos coses que no vull que se me passen. Eh, la senyora Gil diu que el PP i Vox estan donant subvencions als col·legis concertats. Mire, jo, i ho dic, jo no m'amague, jo preferís donar-li subvencions a col·legis concertats que entitats catalanistes que eren el que feien vostès. En els mateixos diners jo ho dono a l'educació, siga concertada o siga pública sí, o siga privada. No, no, no però però no entitats catalanistes sí, a la per a fer política. pública no I És la, el és la opinió. No el fa. Per tant, no fan. Escolten, a, a, acabem d'arribar. L'alcalde ah. encara, eh, si no m'equivoque, té eh, les pròximes setmanes una reunió. Estem tots en marxa. El govern de la Generalitat actual porta eh, eh, porta cinc mesos. La senyora izquierda diu, no és que el PP ha entrat en una corbella. Això és el que ha fet el botànic, perquè jo vull recordar que avui en dia, hui en dia, encara en tota l'estructura política i administrativa de la Generalitat, n'hi ha molts directors generals i directores i secretaris i secretàries autonòmiques que provenen de l'època del botànic. Perquè n'hi ha bona gestió, per tant, la Corbella jo crec que precisament qui la passa, eh? i qui l'ha passat i sobretot en Gandia ha sigut el botànic. Estem pràcticament sense temps i que encara eh, per a tancar aquesta intervenció. Entenc que voldrà també sí, contestar-li. Pues sí, dir Guillem, vostè no haurà fet un centre de crònic ni res. <coughs> perquè, perquè quan a aquest hospital vostès el van agafar, el van deixar sense llicència i ja arruïnat i el van desmantellar. I això és el que es va trobar. I volia fer un este... centre comercial. Efectament, que de veritat no ens ho recordem. Comercial. Que va ser vostès la proposta del PP. Que n'hi ha diverses propostes, efectivament. Vostès no anaven a fer això. En el tema del que seria el, el, el barri, vostè sap que n'hi ha una moció feta per dos grups polítics, anirem demanant que se mantinguen en els barris, perquè és la voluntat i el desig dels veïns sos barris, que tenen un sentiment de poble i que no volen perdre, perdre aixòs consultoris. I en aquesta línia ens tenen treball. I jo, en la reunió que he tingut en el gerent de l'Hospital Pedro Royan, a qui li vaig donar tota la documentació i informació que necessitava per a poder fer, en aquest cas, perquè ell ja va trobar perquè per part de l'anterior equip directiu de l'hospital estava fet com se reestructura tota l'àrea de salut com van totes les cartilles, com canvien de Viniopa. A l'entrar com a nou, pues, un nou, ells volen fer d'una altra manera, tota la informació, màpies de personal, edats de la gent, ho té este senyor facilitat per aquesta persona. M'entens? Per a què? Per a què obliga el centre. Vale? Entonces, jo no li dic a vostè que em fiqui una medalla, jo li dic a vostè que vostè no diga, no reconega, que vostè han fet un centre en cinc mesos, per favor. Te reconeguen que hi ha hagut una inversió importantíssima de 20 milions per, per tal de això, que ara vostès inauguraran. I molt bé. I jo el que vull és que inauguren, perquè el que vull és que s'obriga. O sigui, el que vull és que s'obriga. Però quan s'obriga, que vostès tinguin per lo menos la decència, és a dir, això és un projecte que se va fer en una legislatura i que ara inaugurem i vostè fica les medalles a partir d'ara del que passa, del que vostè vol dir. D'aquest centre infantojuvenil que el fica en marxa, d'aquest centre de diversitat funcional que tenen que ficar els diners, d'aquesta ampliació de l'hospital, això ja es toca a vostès. I si vostès ho fan bé, jo l'aplaudiré. No aniré a criticar-li-ho, aniré a aplaudir li m'entens? ¿me I jo vull dir, dir a vostè, modelo, modelo la senyora Jusso, Ui, ahir sí va, de comunicació. Ara ha passat que tenen, per a una persona d'una visita a atenció primària, tiene de, de 7 a 10 o, 10 o 15 dies i ara pot anar a un altre centre de primària que no sigui el d'ell. O poden demanar visita, amb la qual salsa s'alça tot el sistema sanitari de la Comunitat de Madrid en contra d'aquesta idea. Això és el model, model PP-VOX que estem portant. El model nostre, jo crec que el model que us les, les he dit abans, més de 358 milions en infraestructures en 8 anys més de 7.000 nous llocs de treball. I ara, com molt bé dir, li ha preguntat si ho posaran això 41 persones noves. Per què ho preguntàvem? Perquè estava pressupostat ara, antes, antes d'acabar la legislatura, estava pressupostat. Si ara no poden dir, com estan dient, no el desastre, no, el desastre no, ese ho estava. Ara vostè fica el personal i això voldrà dir que vostès han complit, perquè aquest personal fa falta per a aquesta infraestructura. No tot el personal són aquestes 41 persones, perquè es traslladen, clar, la salut pública, el personal ja està, que es trasllada. Especialitat, de salut mental, va a la part de l'hospital. se incrementaban algunos jobs pero o hay empresas que son trabajadoras de personal que no necesitan. pero sí que hice para que el centro tinguera mejor atención primaria y tinguera mejor en el servicio sí que se tenía se planificaba en ese que mejoraba no solamente el centro este de integral de salud sino que mejora también a toda la comarca ni las que también trabajan y pero en lo otro pues vuelve como ha dicho la hemos acompañado alistar siempre pero pero no toca porque en este momento lo que esté que crec que hi ha una gran diferència i ho puc dir però claríssimament que el que di la gent ha de mirar-ho perquè estem parlant, com ho sabia d'adant, que eh, es van beneficiar més de 168.000 beneficiaris a la universalització de l'atenció. 1,1 milions de persones es van beneficiar en el tema del de copagament, que no se paguen els medicaments el tractament d'hepatitis. Sabeu, la persona es moria d'hepatitis. Més de 7.500 persones s'han curat. I com deia la meva companya, en el tema del de, de sistema de dependència, se van incrementar, en aquest cas, en més de 300 milions en el marc, de, de, en aquest cas, en els, en els 8 anys. Què ha passat en això? Que en aquests moments fa 6 mesos que no se dona cap resposta i no se dona ninguna, ninguna en la lei de dependència ninguna resolució, con lo qual està completament parat. Això, vale, tenen vostès un temps per estudiar, picant altra. Vosaltres han sigut he sigut respectuosos i més per atixem, però ara ja a partir d'ara ja no ja si tenem jas acabat, ja tenen que vostès complir i tenen ahí vostès ja la pilota en el seu sostre. Acabar lo que ha deixat el Botànic. Demem a deixar pas ja a la qüestió de conclusions, però avans sense nenem us minutxar publicitat. Estem ja en la parta de conclusions, estem eh, dient eutxe tema central que abordem avui, i ja obertura del centre sanitari de Rodes de Corella. Estem ja pràcticament fora fora de temps en, en format titular eh, Manuel sembla aquesta intervenció, la ronda en en vostè, en format titular, per favor, perquè no tenim ja pràcticament temps. Eh, yo, yo diría que en definitiva ese millón casi de personas que están esperando operarse es el que tiene que decidir si la sanidad funciona o no funciona es un dato comprobable en internet y que respecto al tema de competencias es cierto que están eh, atribuidas a las comunidades autónomas pero el dinero lo pone finalmente el Estado y es el que establece el presupuesto, con lo cual si no tenemos dinero no tenemos sanidad. Gracias Alicia por favor, también muy, muy concreta. Pues acabemos reivindicando ese financiamiento justo per par del gobierno de España al país valenciano me alegra que Vox se sume, igual que va va fer compromís des del primer dia, però acabar jo crec que Bé, contents. És una molt bona notícia, si se s'acomplix, i jo tinc tota l'esperança i la confiança, vull depositar-la, que vaig a ser així, i crec que efectivament, el dia li l'Idovina, i és així. Esperem que en febrer s'obrigui al Centre Socialitari del Reis de Corella i esperem que efectivament totes les infraestructures i tot el teixit tant sanitari com educatiu que el Botànic va deixar preparat a nivell de projectes i dotat econòmicament, els acaba el govern actual. I si no els volen acabar, que ho diguin claríssimament, que no volen fer-ho. I així no sabem de què estem parlant. Titular, Guillermo. Gandia tindrà eh, centre sociosanitari Roig de Corella, Gandia tindrà acelerador lineal per donar la radioteràpia, Gandia tindrà un nou hospital infanto-juvenil i hospital per adults, i des de luego, Gandia tindrà l'ampliació de l'hospital en un dècim quiròfan i de l'infrafinançament, ja parlarem. T'apuntes també, no? Bé, no? Claro. Molt bé, clar. L'Ironia, titular final. Sí, jo crec Ale. que des de la pandèmia totes les persones mm -hmm. són conscients de la importància mm -hmm. de la sanitat pública. I la sanitat pública és per la que tenim que treballar i ni s'allunya estem. Aquesta és una gran notícia. Jo espero que es porten de banda. Nosaltres estarem per ajudar, com hem estat des del primer moment anant a la Conselleria i oferint-nos, i esperem pues, que una realitat en ixe mes de febrer. I la meva felicitació a, tant, a totes les eh, persones del barri Roig de Corella que estan desitjant aquesta infraestructura i que esperem bueno, que s'obriga i reivindiqui, com ha dit la meva companya, aquesta finançació per al País Valencià. En aquesta última intervenció de la senyora Gil posem punt i final a l'anàlisi d'avui. Recordem aquesta qüestió del centre sanitari de Ros de Corell. Aquesta bona notícia d'aquesta obertura. Ho deixem així, com sempre, agraïm la intervenció del senyor Millet, senyora Gil, senyora Izquierdo i senyor Barber. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més i s'esperem la setmana que ve, una vegada més en l'anàlisi.